Tabalets i dolçaines per fer sentir la protesta que ha desplaçat a Alacant gent de Castelló, Vila-real, Elx i altres ciutats valencianes. Al sud del País Valencià va deixar de veure's TV3 fa 41 dies, quan la Generalitat Valenciana va presentar el repetidor de la Carrasqueta. I perquè sabem que tenim la raó democràtica i sobretot la raó moral. Exigim al govern valencià que no continuï amb el tancament de la xarxa de repetidors d'acció cultural del País Valencià i que torni a obrir el nostre repetidor de la Carrasqueta com a garantia de que cap poder polític podrà exercir censura. Només demanem allò que és legítimament nostre, el lliure pensament i el dret a decidir. El jutjat de Castelló ha interromput el tancament en cadena dels repetidors com pretenia el govern valencià i ha condicionat la clausura a la resolució judicial d'un recurs presentat per Acció Cultural. Però l'executiu autonòmic sembla que no té intenció d'aturar-se i esta setmana ha comunicat que iniciarà més expedients sancionadors si no cessen les emissions de la televisió catalana. Acció Cultural ha presentat també més de 1.500 al·legacions a la síndica de Greuges en què els signants demanen que es retornen les emissions de la televisió de Catalunya de moment al sud del País Valencià. En Parc Marco, TV3, Alacant.